Hola, sóc en David i això és un tutorial per obrir música amb XML en el Finale. Primer, hi ha dues maneres. La primera serà obrint directament el Finale des del principi. Podem seleccionar per obrir música XML i tinguent l'arxiu XML des de la carpeta on estigui, el venim a buscar des del Finale i aquí surt. Llavors, per tenir les parts, venim a Manage Parts i Generate, i llavors ja es pot editar per separat. Per separat cada veu. Llavors l'altra manera seria obrint des de, amb el Finale ja obert des de abans, sense la pantalla d'inici, arxiu, música XML i a import, i també buscant la carpeta on no tinguem es pot obrir la cançó. Per treure les parts aniria igual que l'altre. I fins aquí. Apa, adeu. Butterfly, mensagem de